No, el brut cada dia. Has vist? Però jo sempre el faig brut. No el rentes mai, aquest arròs. Sí, ja sí. Això frigeix el que tinc. A la gelera, això, vengui, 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 això frigeix. I això frigeix, canvia per anar. I ja va, hora de dinar, i me'n vaig a posar aigua i bull. I tu saps per què li diuen arròs brut? Perquè és brut. No, perquè era un arròs de caça. I anaven a caçar ses llebres. I com que no li treien sa sang de sa llebre, feien sa arròs en sa llebre en sa sang. I agafava aquell coloret un poc negre. Això m'ho va dir una mallorquina. Sa llebre ja m'agrada gens. Vos donant la benvinguda a un nou capítol de Tèntol. Avui ens entaularem i menjarem tot plegats. Però no en tira-tira, que val més menjar poc i pair bé. Vos hem preparat un menú de paraules i expressions relacionades amb la menjua. Començam. Hem documentat que l'any 1935 se va enviar una estadística de Vilafranca a Madrid on s'informava que les menjades principals del poble quines eren. Sopes per berenar i per sopar. I al migdia, pa amb coses i, si hi havia un pot de sort, menjaven verdura. I can un pic a la setmana. De pa hi havia el pa pagès, el panet d'oli, el panet francès, les magranetes, les vienes... El panet d'oli també és molt campaner, molt pa fons de poble que continuïn fent el panet d'oli perquè és una feina molt artesana. Les patates viudes eren patates totes soles, que la menjaren bullides, un pocot d'oli, un pocot de sal. Eren viudes de carn, no tenien la carn. Els frits, i els de Sineu que mordiran. És a dir, nosaltres aquí, tal vegada, el que ens coneixem més és pel frit. El frit d'aquí de Sineu està molt petit. Les revoles de jonquillo, no sé si se mengen molta, se mengen molta arreu aquí. Sí, que tenim són les gambes de soia, que allò m'encol també. La roba bé. La roba bé. Pot ser sopes mallorquines, les burbaves. Sopes de peix. I la meva predicció, com ho volia fer contenta, em va fer arròs de Rafel. El Rafel és un peix. A Inca fan arròs de peix en sopeix a la mà. Però a Inca mos coneixen per les galletes d'Inca. Galletes d'oli, galletes marineres, allò que vulgueu. Ja m'agrada molt la cuina. Molt, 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 molt. Pilotes, frits, llenties, cigrons, tot, tot el que vulgueu. Tento. Mantenir-se hidratat diuen que és molt recomanable. És evident que no és bo passar set, però n'hi ha que en un excés de perseverança beuen massa. I això té les seves conseqüències, especialment si el que es beu són begudes espirituoses. Hi ha moltes maneres de dir que has begut massa. Has agafat un pet, una xumacera, una merla, una paperina, però n'hi ha una de comuna, que és anar gat. I és que anar gat s'utilitza pràcticament per tot arreu. Un podria pensar que deim anar gat perquè els moixos, gats, surten al vespre i miulen, però tot apunta que no és exactament per això, tot i que és vera que està relacionat amb els gats. Antigament, una pell que s'emprava molt sovint era la pell d'esmoix. De pell de moix se feien capells, peces de roba i, sobretot, bosses. En aquestes bosses, per fet d'estar fetes de pell de moix, en deien gats. Un exemple, quan deim que tenim el gat dins el sac, se refereix a que duim preparada la bossa dels dobbers, que per això en deien gat. I dos, les botes de vi també eren fetes de pell de moix. Per això diuen que sembla lògic que la gent digués que havia agafat un bon gat quan qualcú anava com una sopa. D'aquí arribaríem a l'actual, anar gat, per definir un gat. Ah, és que fa molta calor. Crec que tant de parlar de beure, la fima ha entrat set. D'aigua, clar. No sé de què deu venir, que deu haver fet els pobres gats per comparar-los amb una persona borratxa. No, nosaltres li deien que duia una bona mèl·lera. Ja, vull dir, hi ha alternatives, i una mèl·lera, i una sòl·lera, i una tallada, etcètera, etcètera. Però el que és comú és anar gat. No sé per què. Ja no sé. No has anat gata mai. T'has enguetat mai? Ja no. Ho diria si m'hi hagués... Pareix que estem molt de pits. Nabel agafava un puntet. Ja una vegada. Senyor. Senyor Xavier, van venir a casa nostra una altra parella i jo vaig començar i acabar en xampany. Me va agafar unes ganes de riure que qualsevol xiste tonto
Me feia gràcia. Em vaig acabar riguent, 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 fins que me vaig a dormir. Sí. Agafar un gat aquí, picar-li un esbiol o una altra cosa i anar col·locat. Que va borratxo o que va gat? Jo ben torrat. Que s'ha passat? Que va sopa. Que va passat? Que va gat, vamos, d'un bon cego. Ai, ja està. Que va torrat. Sí. Va ben gat. Va ben gat, ben està gat. Torrat. D'un sarol sí, que no aguanta. Un sarol. Ui, quines abees que du. D'una bona galeta, també, d'aim, si sí. Ja la du molt grossa. Ha fet sa ruta de sa llet. Ah, que una bona moixa. Gat com una sopa. O xuma, que et xuma. Però això és habitual. Si xuma, és que et veu habitualment. Si va de mosques, a mitjo, sí. Mitjo. Va bé, encara. Du una papallona salada. Sí, hi ha una paparra. Va més gat que una sopa. Sí. Hi ha com un moix, potser. No s'aguanta dret. Ha agafat una bona tòrtara. Sí. Una bona mèlera. Bé. Bé, bossa. Que d'una sòlera. Sí, d'una bona sòlera. Que va ben calendora. Que va gat. Ompes. Que d'una bona torrola. I quan ja tomba, tomba. Tomba, aquest tomba. També diuen xerumbar. Aixerumbat. Aixerumbat molt. Aixerumbat. I un que ha begut molt, i sa mà, li diuen a mort de set. I sa set no era d'aigua. No. Mai, això mai. No. Retir el que havia dit, perquè ja veig que... No, ja veig que és una santa aldota. Bueno, està lleig de dir. Sí, home, el dia de les matances, que era una festa grossa, a la fi, qui més qui manco, quan es havien llevat els ganivets de per enmig, llavors ja tothom podia permetre unes alegries i anàvem una mica. No, era una alegria matar un porc. Tu tenies sobrassades i coixots i tot sí. Sofres. Nosaltres en matàvem tres cada any. Jo no n'he agafat aquest mai. Jo tampoc! Moment. Quan era jove em vaig agafar qualcuna, però ja no me'n recordo. Jo no m'he begut mai, no. Perquè jo vaig cervesa sense alcohol, ja m'ha dit. Bé, ho diré Jaida. Bueno, la meva padrina de que se curava amb una bona topada. No, jo no, gràcies a Déu. No he pogut mai, tampoc, ni vi ni res, no m'agrada. En primer lloc, no tenir-la. I després, descansar. Dormir i moure més. Moure un poc més. Per curar un bon cafè, diuen, no sé, algo així fort. Molta d'aigua, una pastilleta, un pa forta i llit, o sofà. Que ha sopat de vi barena d'aigua, però vaja. Està bé. Sí. I menjar un poc, perquè si no, no ho treus. No treus el carro, si no menges un poc. No sabem què va ser abans, si l'ou o la gallina. El que sí sabem és que els ous apareixen en moltes expressions populars. Per exemple, mesclar ous en caragols, que significa mesclar coses que no lliguen. Enviar a fregir ous de lloca, que t'engega a qualcú. O fets ous en terra, que a Mallorca s'empra per referir-se a fracassar. I a Menorca, per dir que ha mort qualcú. També podem dir, ja tenim la seu plena d'ous. Irònicament, quan algú suposa haver tingut un gran èxit o haver aconseguit una gran feta. Un sinònim d'aquesta expressió és pensar-se haver fet un ou de dos vermells. Les panades dolces i els cocarrais dolços són propis de Palma. I una altra cosa, que jo crec que només he vist a Palma, són sartuqueses. Els mortets són un pastissos i a de dins estaven plens de crema. També arribat l'estiu vendria gelat de meló. Llavors hi havia les orelletes, els bunyols. Macarrons de Sant Joan, lleta presa. Pastissos de pobres. Pastissos de pobres. A Pollença hi ha les formatjades, que són uns dolços en forma de flor, d'estrella. Que està farcida de confitura. O de brossat. Sospiros, els clàssics sospiros. Si tenen problemes dentals, no convéig en menys. Greixonera i greixonera dolça. Ses oreanes, també. Oreanes. Ses oreetes, també. Es flor és com una espècie de coca feta a base de formatge de cabra. Hi pos sucre, hi pos un trosset d'anís, hi pos formatge de vaca. N'hi pos un trosset de cabra. Hi pos ous. A Formentera, habitualment, no hi posem sucre per damunt. I a Eivissa, sí. I serva sana no pot faltar. Els caspells. Amargos. Es menjar blanca és una espècie de crema i està feta amb pols d'arròs i llet. Quinyols. Ses dolces. A l'O hi ha una pastisseria que fa ses banyes, que és un dolç molt de l'O. A llavors
plat molt típic de Solla dolç són les garrovetes del papa, que només són a Solla, això sí. Per mi que se va vendre la recepta. I clar, se varen fer també a Solla, per a nosaltres aquí a Sineu, tenim les garrovetes del papa. Un pastisset així de petit. Sucre en estat pur. Se fon dins la boca. Sí. I els congrets de les monges. Ah, també, de les monges tancades. Els dolç més típic d'Inca són els congrets. Els congrets que feien les monges tancades, les monges del monestir de Sant Bartomeu. Vendrien a secar una espècie de galleta molt baixa i que ara no la tenim. Quan les monges varen deixar de fer congrets, varen fer una cosa molt ben feta, que va ser donar la recepta a tots els forns d'Inca. Ara, clar, les monges diuen que eren pastats per mans de verge. I clar... Hola, Cris Junico, com estàs? Molt bon dia, Margarita, què tal? Quin lloc més polit per trobar-te en revoltat de llibres. Sí, clar, entre paraules i llibres ja saps que sempre s'està bé. Està clar. Això és cert. I a més, és un bon lloc per enfrontar-te en el nostre paraulòmetre. Estàs preparat? No ho sé, vam provant, què passa. Segur que sí, tu ets un home de paraules. Per començar, Cris, t'apareixerà a la pantalla un vídeo dels nostres participants del programa. I la cosa és saber, escoltant la seva parla, de quin municipi, o com a mínim, de quina illa és. D'acord? Molt bé. Vinga, para atenció. Mort banyàvem quan començava l'estiu perquè la mà... aprimava i feia reforçar, no feia reforçar. Resulta que mos banyàvem amb un mariala i un capell ben gros. I això sí, després d'estar ben desuats, o sigui, te n'anaves si feia falta peu, amb una suada havies d'esperar d'estar desuat, sense boure. I després te banyaves. Doncs és Mallorca, segur. Què te pareix? Sí, és mallorquí. Però no sé, no sé, de per on pot ser. No sé si per la part de o sigui, per Sant Llorenç... Tu que has actuat per tot Mallorca... Sí, allà, no sé. Jo crec que allà també, és més cap en el sud. És més al sud, és això. Ah, sí. Però no, per a Felanitx no deu ser. Ah! Felanitx! Has sí. De fer la nit, aquest senyor. Allà va, la primera, tu, quasi bé. Ets un crac, molt bé. Idò, sí, un felinitxer. Comences bé. A veure, ara, ens agradaria saber quina és aquella paraula o aquella expressió que coneixes i que ja està en desús. Bé, és una paraula que és ben menorquina i que a Ciutadella es diu diferent que a la resta de la illa. Però diguéssim que a Menorca es diu Vencenes, i a Ciutadella es diu Mencenes, amb M. A Menorca es diu amb B alta, Mencenes, i a Ciutadella és Mencenes. I què significa? De fet, no hi ha una traducció molt... ni un sinònim molt clar. Segurament, el més aproximat seria un tanmateix. Per exemple, un exemple seria... Bé, he comprat 10 quilos de prunes, Mencenes no me'ls de menjaré totes. Val? Perquè m'ho entenguem. I aquestes surten en el diccionari català valencià Balear de l'Alcover. Sí, sí, l'Alcover Moll. I a més ho defineix com una paraula amb una etimologia que no se sap ben bé de per on surt, i ben menorquina. Preciosa. Mira, m'ha pres una paraula avui. Moltes gràcies. I ara ens agradaria saber quina és la teva paraula preferida, aquella que fa servir amb molta freqüència. Bé, això em faig servir moltes. Sí, d'or, evidentment, és una de les més, principals, no? Les que més... Però hi ha una expressió que també és molt menorquina i és molt anglesa, també, que és mai no, que és aquesta doble negació, aquesta afirmació. Que vindràs avui vespre, mai no. És a dir, això és una cosa que també és molt d'aquí. I quan t'ho dius, també te miren amb els ulls així oberts, perquè no acaben d'entendre molt bé que és el que els acabes de dir, no? Boníssima. Avui, Cris, en aquest programa parlem de les begudes. I ara en Adrià, que és un home a qui no li agrada passar set, te farà unes preguntes. Tranquil, perquè jo te donaré dues opcions de resposta. Preparat? Molt bé, primera pregunta. Som-hi. Un brindis és l'acte de beure la salut de qualcú. Etimològicament, la paraula brindis mos va arribar des de l'italià, però no és una paraula italiana. Brindis prové de l'expressió alemanya ich brindirs. Saps què vol dir brindis? Què vol dir brindis? Sí. Així som poliglotes. Opció A, vol dir t'ho ofereix, t'ho duc, o opció B, que no passis mai set.
Què creus que vol dir? Jo crec que ets la primera. Crec que ets la primera. Efectivament. Correcte. La resposta és tot fresc, tot duc. Molt bé, segona pregunta. La sangria, diuen alguns experts, és una beguda d'origen anglès introduïda a Menorca. I és que a Menorca antigament era costum beure sangri, una beguda feta de vinagre, aigua, sucre, nou moscada i pell de taronja. Saps en què se diferenciava el sangri menorquí de la sangria actual? I tens dues opcions, també. Opció A, que el sangri se beu calent, o opció B, que el sangri només el bevien els capellans. Què creus? Jo crec que es bevia calent. Exacte. No sé si n'has begut mai, de sangri. No, de sangri no. De sangria fa molts i molts anys. Però molts anys. Fa massa, ja no me'n recordo. Solo sí que la tinc, aquí. Idò sí, el sangri era una beguda que se bevia calenta. Molt bé, tercera pregunta. En el segle passat, a Mallorca, cada poble tenia una o dues fàbriques de sifons. De fet, el vi amb sifó era un clàssic de ses cases i també ho era refresc de pinya. La pregunta és, tenia essència o base de pinya, refresc de pinya? Uf, s'hauria de demanar a Can Colla, a Can Rosselló, que eren els dos d'aquí. Ah, els sifoners de Ciutadella. Tens dues opcions, una telefonada, sí que hi ha telefonada de no, no de tenim. Casa de... No, és com a dir, és telefonada. És com a dir, no n'hi ha. És així de fàcil, sí o no? Jo crec que sí, que n'hi devia dalt, n'hi devia va. Tu creus que hi havia pinya? No n'has begut mai, tu, de pinya? Quasi bé no ho record. Segurament no, idò. Segurament no. Te recordaries. No, perquè la resposta és que no. En el refresc de pinya no li varen mostrar mai una pinya. De fet, encara se'n fa de pinya. Molt de llocs, molt de sifoners encara elaboren la pinya, que res a veure té. Ni en la pinya ni en la Coca-Cola. Exacte. Molt bé, ara te donarem una definició i hauràs de saber de quina paraula se tracta. D'acord? Escolta'n, Adrià. Amb la G, quan bevem, porció de líquid que hi cap dins la boca. Glop. Ah, beníssim. Beníssim, en quatre lletres, glop. Molt bé. I per acabar, Cris Junico, ens agradaria molt saber quina és la teva imatge de Tèntol, aquella imatge de pausa que fas. La de pausa, la imatge que més em tranquil·litza i la que més m'agrada és d'anar a veure la mà. Senzillament, sota una roca, per exemple, anar a Castellà, molt a prop d'aquí a Ciutadella, i veure la mà, fins i tot veure una posta de sol. Beníssim, idò, amb aquesta imatge quedam, feina feta, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Ho has fet molt bé. I t'esperam, ens veiem aviat. Una abraçada. Molt bé, igualment. Vinga, adéu, vagi bé. Adéu, gràcies. Entre Ribes, Marí i Ferrer, jo crec que faig tots els vuit llinatges. I jo tenc els mateixos. I no som molt, no som gaire família, no? El major em pareix que era, el major per part de pare, em pareix que era Costa Costa. I la major per part de pare era Costa Bonet. Per part de ma mare, el major era Costa Tur, em pareix. Em pareix, eh? No em faceu massa cas, i jo se m'amori amb això i ara d'això. Jo som un poc foraster, un poc xueta i un poc vuit llinatges mallorquins. Martínez i López venen de Jaén, Miró Pinya venen de Porreres i Grimau Parera i Gelabert Sansó de Manacor. Es predier és Bona Femenies, la predina Socies de A i la predina és Mora Albertí i el meu predier era Cortet Segura. Maians Poma, Oliver Roig, Femenies, Ollers, Mi, que no me'n record, Cladera, crec. I jo, Cervera, Vila, Nicolau, Amengual, Valls, Cerdó, Montaner, Vidal. El meu llinatge són Mahal, Arbona, Pocoví, Grau, Miralles, Verger, Amengual i Garcies. Nofre, Caimari i Gelabert, la predina, ni ell Tugores. I els altres predins, Frau Ramis i Torelló Vidal. Fins a 32 llinatges mallorquins. I aquí me vaig aturar, perquè allò se van repetint molt. El meu abuelo patern, Ferri Serra. El meu abuelo matern, Joan Torres. La meva abuela paterna, Marí Ferrer. Abuela materna, Maians Escandell. Som pare del meu abuelo patern, Ferrer Castelló. Som pare del meu abuelo matern, Joan Castelló. Els meus són Moll Cavaller, Pons Marquès, Pons una altra vegada, Salort.
Torres de Gener. Això són els 8 que sé. Sí, he arribat a recollir els 8, que són Villalonga Cintes, Pellegrí Gomila, Villalonga Cintes, Marchant Alonso. Jo som Riu de Bes, Cavaller, Camp, Sastre, Riera, Píries, Pons, Florit. Jo crec que tots, llevat d'un, són de menorquins d'arrel catalana, però els Piris suposo que deu venir de Pérez, però fa molt d'anys que estan lligats a Menorca, ja que és aquell sexta gent. Serien, si ho entenc bé, fills de pares desconeguts. Ah, això és una altra aquí, història. No? Mira, sí, bueno, per començar, se'ls deia, tenien un apel·latiu, se'ls deia Venturer. Un al·lot que era Venturer, nascut de Ventura. Normalment, o se'ls posaven, si eren adoptats, agafaven llinatges de la persona que els adoptàs, i si no, solien ser noms derivats d'algun sant. Jo què sé, Mariano, per exemple, seria un llinatge típic Venturer, o noms propis de persona. No són exclusius dels fills venturers, però sí que se'ls solien posar. És a dir, fills de mares fadrines. No, perquè si sa mare era fadrina i el havia reconegut com a fill, ja tenia llinatges de sa mare. Eren els que deixaven a sa porta de l'inclusa, aquí, hi havia sa, no sé on els devien deixar. Això és una de les coses més interessants que hi ha en antroponímia. Hi ha llinatges que des de sempre han tingut una denominació que fa referència a la circumstància de naixement. Per exemple, trobat, perquè, clar, és un infant trobat. Bastard, no fa falta dir també quin és l'origen. Llinatges de l'inclusa, que són molt curiosos, perquè això és a causa de la voluntat d'un eclesiàstic que batiava els lots entre 1840 i 1870 i que els va posar noms una mica exòtics. Ducal, Manila, Del Riu, Polar... Els solien posar el nom del sant del dia. I els llinatges solien posar qui assistia en el bateig, que solien ser l'escolar i ser com ara. Un altre era Bonaventura o Ventura. Llinatge no, un nom molt habitual era Bonaventura. Et salvat, clar, era un nin que l'havien salvat de morir perquè de vegades els abandonaven, no? Cervoreres de Torrent, on es portava la possessió... Davant la porta de casa, el matí, quan m'he aixecat, he trobat una senalla que dins hi havia una criatura. Normalment li posava els llinatges d'aquella persona que declarava que l'havia trobat i que era la que se la quedava. I he conegut altres casos pues, que portaven el nom, els llinatges de jutge i de secretari de registre civil. Jo he conegut a l'institut, he conegut el nom Espósito. Jo he sentit a dir, no ho sé cert, que li posaven fe. Els infants, orfes, els apel·laven fill de Déu. Déu lo feu. És una manera de dir, no sabem qui et són pare i sa mare. Déu el va fer. Bé, i després n'hi ha d'altres, per exemple, Benages, Benejam, Vives... Català per extraterrestres. Ui, tinc una gana, avui. Bon vespre, mo mare. Me menjaria un bou. Oh, perdius de capellà. M'encanten. M'agraden tant ses perdius? Però no són perdius. És vedella farcida de sobrassada. És un plat típic de Mallorca i Menorca. No són perdius? I per què hi ha plats amb noms que no són el que diuen això? Són noms irònics. Com s'arròs brut, que no és brut. O sa avorrida de rajada, que fan a Eivissa. O sa anomenada roba vea, que no és roba, sinó carn capolada en ceba i tomàtica. I de si és així, vull tastar aquests testicles de monea. Bé, no tots els noms de menjar són irònics, fill meu. A Mallorca trobam un sinònim de brindar, que és brufar. Aquest mot té relació amb esbrufar, que significa esquitxar. Esquitxar és una paraula que prové d'una onomatopeia, precisament del renou que fa un líquid llançat amb força i en petita quantitat. Si allò que ens esquitxa és aigua de la mà quan topen les roques, se'n diu saltbruixar. D'aquí ve que a Eivissa, de la pluja fina, en diguin saltpus. Beveu vi bo i viviu bé. Beveu vi bo i viviu bé. Beveu vi bo i viviu bé. Un pedaç desdingossat. Un pedaç desdingossat, qui sé? Un pedaç desdingossat,
Qui serà qui el desdisgossonarà? Qui serà qui el... Qui serà qui el desdingossarà? Un pedaç desdingossat, qui serà qui el desdingossarà? Un pedaç desdingonxat, qui serà qui el desdingossarà? Desingossarà. Jo el desdingossaré. Ja el desdingossaré. Jo el desdingossaré perquè bé sé desdingossar bé. Jo el desdingossaré perquè sé desdingossar bé. Perquè el sé desdingossar bé. Jo el desdingossaré perquè el sé desdingossar bé. Perquè el desdingossar va bé. Un pedaç desengrossat, qui serà que el desengrossarà? Jo el desengrossaré perquè el sé desengrossar bé. Fenta. Jo som de Sant Josep, però he de confessar que estic un poc mesclada. Mesclada de mallorquí, fa molt d'anys que visc a Mallorca i supos que els ibicencs ho notaran ràpidament. Jo sóc de Pòrtol i no, jo crec que no estic mesclat. Tots de bullinatges, bullinatges mallorquins. No, no ho sóc, no ho sóc. De fet, el primer llinatge és valencià, el meu predi era valencià. Però sí que jo he nascut a Pòrtol i m'he criat a Pòrtol i portolà. Jo, sí, una casa de Beas i una casera, crec que també ho has sentit a dir. Que hi era. No, casera, en cessa... No, tot cessa, no, que era. Vull menjar-ho directament, eh? Sí, la mel sac és de bona. Frissam. A Mallorca frissam, un altre, anant de pressa. No. Llavors anant de cul, que això és com a molt modern, me pareix. Nosaltres frissam, anem escopetejats a qualque banda, sí, perquè arribem tard, però sona. Crec que més frissam. No, anem amb presses, tenim pressa. Algú que digui disbarat molt grossos, això són els polítics, eh? Sí, un darrere l'altre. Diuen dois. Asenades, no? Bambades. Beneitura, a una bona pardalada. Sí, això és molt mallorquí, de pardal i pardalada. Els nostres pardals no són els mateixos. Una bona pardalada. Asenades, bambades. Doi, beneitura, sí. Pardalada. Ah, claríssim, got. Clar, tassó. No, nosaltres got, no got, mai. I el reivindicarem ben molt, perquè llavors diuen que només ho diuen els catalans de Catalunya, els ibicencs ho hem dit sempre, i de Formentera també. Aquí a Mallorca, bé, a Porto, el tassó segur. No sé si a Mallorca hi ha altres zones que diuen got, jo crec no. No, jo crec que és aquí bastant, és com molt marcat, eh? Tassó, són d'aquestes dues, aquestes paraules molt... Sí, got, i got, i moix, i tassó. Això són com els dos blocs. Sí, a veure, t'arrenten més molt. Ah, quan dinar, jo la sent aquesta, tu veus. Ah, tu veieu? Es torca boques. Es torca boques, que és bastant, sí. És bastant... A més, és llarga, com que torca boques. Sabeu molt, sumatge. A Eivissa, per desgràcia, jo crec que tu veieu s'està perdent i tothom diu servilleta, que és un barbarisme molt gros. Ai... Està... Nosaltres aquí, l'aigua, quan entres a l'iglesi, és aigua beneïda. Sí, m'ho sap molt de greu, però per nosaltres és beneïta. Però beneïta, és que clar, aquí mos sona... A beneïta, de curt. Sí, a curt de canvà. Però clar, els curts eivissencs són bambus. No són beneït. Clar, és aigua beneïta, i fins i tot en l'oració aquesta, que jo no me'n recordo molt bé de la Mare de Déu, és beneït sigui el teu fruit. Així no, queda. Clar, nosaltres... queda un poc, un poc. A la nostra oïda, sí, sona... Queda fatal. Queda fatal, queda com a... Me trauran de l'iglesia. Com un després. No, nosaltres, aigua beneïda. Beneïda. Penta. Aquell onge dirien que cobrin i tanquen l'abecedari. A Drové i Vallbona. Arbona, que ve de la ciutat de Narbona francesa. Ballester. Barcelona, que ve de Barcelona. Bonet. Bonin. Bosc. Burguera. Calafat és un llinatge que n'hi ha molts a Valldemossa. Castanyer. Castell, que n'hi ha molts. Castelló. Coll. Escolom, també és molt mallorquí. Es Costa ve d'Eivissa, l'avi meu era Vicenç. De 50 lots que anàvem a escola, crec que no n'hi havia més que 4 o 5 que no tinguessin un llinatge a Costa. De Nus, Ferragut, Esvers. Ferrer. Ferrer venia dels Mornes. Mornes. Lluquinets, de Minyans, aquests són tots ferrers. Ferrer, ho sones de Can Sardina, però també ho sones d'Esgraner. Fuster. Fortuny. I Garcia. Garcia. Ginard, que Ginard diria que és el més habitual aquí a Artà. Guasc. Sí. I va cap a Sant Carlos molt de Joan, com a llinatge. Maimó, Manresa. I llavors Sant Joan, els nostres veïns, són molts de Marí. I llavors Marins, són els Forns, Cordetes. Marí, ho som els de Can Palermet, els de Can Palerm, els de... La Serra. Marquès.
Mas, també n'hi ha molts de Mas. Mateu, que és que n'hi ha més. Maians, és un de llinalles que més n'hi ha. El meu pare es deia també Maians Ferrer i ma mare era Castelló Maians. Tava de Moll. Espons és el llinatge estrella de Menorca en general i de Ló també. Clar, és que aquí, si no es moll, és pont. Gràcies a Déu no som ponts, però tots els meus fills ho són. Llavors, més maoneses en específic, orfiles n'hi ha molts. Pastor, piris, planells, prats, proens. Un dels més comuns és riera. Rigo, que rigo el met de Sauquiria Blanca. Roig, ruian, sabater, serra. Després hi ha cerver i cervera. Són cervera, amb una corta n'hi ha molts. Cintes. Sitges, assual nostre. Sureda, Taltavull. Torres també n'hi ha molts. No sabia que fossis Tudoria. I... Tudoria també a la banda de Sant Lluís. La mamà sí que és Tortur, el meu abuelo era Tortur. Jo, Vidal Cardona. Vidal coincidim amb Bonacati perquè el llinatge per en tota la massa s'entén. Un curiós, Susana. Sempre és darrere d'una llista alfabètica. Imagina't, Zeta, U, Zeta. I la més coneguda persona. I està en perill de desaparició, perquè és una dona. Sí. Un altre origen possible de llinatges és el nom dels dies de la setmana. Per exemple, Llunell, que ve de dilluns, Jovell, que ve de dijous, Vendrell, de divendres i Sabadell, de dissabte. També trobant llinatges que venen dels mesos com gener, febrer, abril o agost. El llinatge ens ve donat, però el nom es tria. Curiosament, l'any 2020 ha estat la primera vegada que algú ha posat el nom d'Eivissa a un nounat. El nom d'Eivissa prové, probablement, d'una variant llatina d'Ebussus, el nom que li donaren els romans i que, alhora, aquests havien agafat dels púnics, perquè l'illa d'Eivissa fou un important enclavament cartaginès. El significat original d'aquest topònim s'ha discutit. Podria voler dir l'illa dels pins, o bé l'illa de Bes, un déu que era molt venerat a les illes d'Eivissa i de Formentera. No vos penseu que només són els nostres llinatges que tenen significats, diguem-ne, desconeguts o sorprenents? D'aquesta realitat no se n'escapen a cap país. Posen per cas noms il·lustres internacionals, que sejan en Beethoven. Beethoven, en baix alemany o neerlandès, vol dir corral de remolatge. Einstein, en alemany, vol dir marjal de pedra. Bach vol dir rierol. Spielberg, joc de muntanya. Schuster vol dir sabater. En anglès passa el mateix. Tots sabem qui és en Tom Cruise, o sigui, en Tomàs Creuer. En Kevin Bacon, que serien Kevin Schuer. O en Donald Trump, que serien Donald Triomf. Bé, tècnicament, en qui governa el món Triomf, perquè Donald vol dir qui governa el món en escoces. També tenim en James Bond, que perd glamour quan si el traduïm veiem que ens referim a en Jaume Llas. Però ha arribat el moment de s'endevinar. És una frase. Quina és la primera cosa que fa un bou enmig del camp quan surt el sol? Un bou enmig del camp. Un bou? Violet. Abre-t'ho. Un bou? Pogandos. Doncs bé. No. Mu. Mu. Un bou. Un bou? Així que ets a... No? Despert bé. No? Despertat-se. Ah, Són lluert, no? Un pixo. Pasturar. Obrir els ulls. No obrir els ulls? No ho sé. No ho sé. Un bou. Quan surt tot sol. Ni idea. No sé. Què? Torna a repetir. Quina és la primera cosa que fa un bou enmig del camp quan surt tot sol? Ostres, ara... Deu ser una pardalada. Segur. Però... Segur. Això fa ombra. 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 Fa ombra. Fa ombra. Ombra. Ah, ombra. Ah, fa ombra. Ah! Ah! Aquesta és la meva carta, ja s'ha de dir. Ah, ombra. Jo la sabia amb un cavall, en aquesta. Molt bona. Ah, ombra. Ai, ombra. Ostres. A veure. I a més és recercada, perquè... Pento. Tornaran a riure de nosaltres. Bueno, això, per això estem aquí. Per això s'ha que riguin. Que riguin, és molt sa. De Perdó. Bel, a riure és molt sa.
I si riuen? Estaran sants tota la vida. No tindran el coronavirus. A pasta ja no tan bé, perquè ric. Per això, torna't jove, perquè rius. Bé, espero que no vos hagueu begut l'enteniment, perquè si no, ja han begut oli. Si heu arribat que ja bevia, és a dir, que heu arribat a misses dites, ja ho veureu en streaming. I recordeu que beure amb mida allarga la vida i qui beu darrer, du la gerra en el gerrer.